A primeres hores del matí, els polígons de la comarca no s'han vist del tot afectats per la vaga general. En el cas del polígon de Llerona, s'hi ha vist poca circulació i algunes empreses tancades. Home, treballem perquè nosaltres el 90% de la nostra producció va fora de Catalunya. I clar, hem de treure material perquè si no, no podem cobrir despeses. Només que per això treballem. No és que estem d'acord, sí, no, hi ha gent que sí, hi ha gent que no, però han decidit tots els meus treballadors venir avui. Bueno, yo como ves no soy de aquí. Si yo no trabajo, este día no cobro, ¿sabes? Entonces, pues tengo que trabajar. Per altra banda, el polígon industrial Congost s'ha pogut veure més circulació de camions i empreses treballant a mig gas. Porque no me posiciono ni por un lado ni por el otro. Yo vengo a trabajar, no pierdo el día y ya se verá lo que pasa, pero no me quiero ni jaleos ni historias que no me parecen bien ni por un lado ni por el otro. Bueno, yo, a ver, la vaga es un derecho constitucional, no tengo nada que decir, me parece perfectamente legítimo. Lo que sucede es que, claro, es un derecho pero no es una obligación. Entonces yo he optado pues por trabajar. Els bars dels polígons han pogut treballar amb normalitat i no s'han vist afectats per la vaga general. No, segueix igual, inclús més. O sigui, no sé si n'hi ha més restaurants oberts o no, però bueno, nosaltres, si podeu fer una ullada amb la càmera, doncs veieu que està tot ple, la terrassa, tot. Però bueno, per nosaltres és normal. Els piquets no han arribat als polígons de la comarca, però el Mercadona de Cardedeu s'ha vist obligat a tancar momentàniament per l'arribada d'un grup de piquets amb banderes independentistes i amb crits de llibertat presos polítics. Finalment ha arribat la policia del municipi i els ha desallotjat.